Què tal? Salut i benvinguts una setmana més a La Tramoia, una setmana que dedicarem, com vam fer fa 7 dies, a la música. Fa 7 dies vam descobrir el més nou de Gas, Gas 3, i avui parlarem d'un altre disc, el nou disc de Cràpula, un grup de heavy metal del Vallès, però també amb accent osonenc, perquè un dels músics és de Santa Maria de Besora, és el Josep Lluís Ramell, i amb ell parlarem d'aquest disc. Avui, una tramoia de heavy metal. Va, anem-hi, vinga. Josep Lluís, salut i benvingut a La Tramoia. Hola, bona nit. I per molts anys, perquè acabeu de treure un fantàstic nou disc amb Cràpula. Per cert, és una banda de heavy metal clàssic, d'aquelles so 80s-90s, amb molts vallesans i un osonenc, que ets tu. Sí, sí, es podria dir que és així. Tots són del Vallès i jo sóc recent empadronat amb Santa Maria de Besora. Deixa'm dir que el darrer disc de Cràpula era del 2016. És a dir, el grup va néixer crec que el 2007 o 2008, fa ja uns quants anys, i el 2016 vau treure el primer disc i fins ara, el 2023, no ha arribat el segon. És a dir, 7 anys per treure un segon disc. Per què tant de temps entre el primer i el segon? Bueno, també ens va agafar la pandèmia per mig i ja teníem els plans i es va retrasar tot, però també és cert que hem tingut canvis en la formació i ara tenim, com saps, tenim 3 guitarres i bueno, vam composar alguns dels nous temes amb ells i ara es van decidir treure aquest disc. 3 guitarres, és a dir, hi ha molts. El més habitual dels grups de rock dur, de heavy metal, és que vagin amb 2 guitarres, un guitarra rítmic i un guitarra solista, i la resta de la banda, vosaltres aneu amb 3 guitarres, i a més, diguem que tots 3, si cal, també us atreviu a fer solos. No és allò que un faci de rítmic, de base, sinó que tots 3, si us heu de lluir, us lluïu. Això ha de ser com molts galls amb un galliner, eh? No sé com ho porteu. Doncs mira, semblava que seria així, però quan vam fer la prova al Carlos i al José, que són els 2 guitarristes que han entrat, cadascú tenia les seves característiques i era molt bo i tenien 2 característiques molt marcades i diferents. I clar, vam dir, hòstia, si ens quedem això, perdem això, i si ens quedem amb aquest, perdem l'altre. Per tant, ens ho quedem tot. Sí. I amb el tema de 3 galls en galliner, no... Mira, he de dir que són excel·lentíssimes persones, bons companys, bons amics, i ens repartim els solos, doblem melodies, i ara n'hi ha una gamma més àmplia de sonoritat en quant a guitarres. Deixa'm dir que diguem, les llegendes, que a vegades no són llegendes, els safaretjos, diguem-ne, diuen que entre guitarristes sovint hi ha espases i punyals, eh? Aquí faig el solo jo, aquí tu, no és el vostre cas, eh? Bueno, sempre... Però sempre ens posem... I més en el món del heavy metal, eh? Sempre ens acabem posant d'acord, vull dir que no hi ha problema en aquest aspecte. Va, ja que parlem dels membres de la banda, ara veurem 4 fotos de Cràpula, així coneixerem la formació al complet. El Josep Lluís, ets el guitarra, anava a dir solista, però clar, tots sou solistes, eh? Aquí tenim tota la banda. Primer pla deu ser el cantant, que sempre el posem al mig de les fotos. El primer pla és el cantant, és Alfonso. Que també veig que capilarment és el que... Bé, diguem que el que li ha passat més factura al pas del temps. Però n'hi ha uns quants més. D'esquerra a dreta, va, Josep Lluís. D'esquerra a dreta, Jesús, el bajista, Carlos, el guitarra, Alfonso, el cantant, José, l'altra guitarra, jo mateix, i a la dreta del tot, Néstor, que és el bateria. Fantàstic. El bateria i el cantant són els fundadors de la banda. Per tant, ells des del 2008 van començar amb la banda. Jo em vaig incorporar el 2013, crec que va ser. Que ja fa un quant temps, també, Fa 10 anys, ja. I venies ja d'aquesta corda, perquè crec que havies estat amb Relix, una formació... Havia estat 2 anys i pico amb Relix, també van treure un disc, i després vaig aterrar a Cràpula. Va, el que volem per això és conèixer detalls d'aquest Sin Miedo a Morir, del vostre nou disc, que ja hem dit que ha costat, déu-n'hi-do, la gestació ha estat llarga, gairebé podríem dir que 7 anys, però clar, amb una pandèmia pel mig, que això, evidentment, us devia afectar i força, pel que fa a plans. Sí, perquè van estar aturats molt de temps, vull dir que en molts mesos aturats, i sembla que van tornar a l'octubre, novembre, van començar a assajar un altre cop, i ja vam fer els primers bolos, el 2021, crec que va ser, finals, i ja van decidir el 2022 fer el disc. Ja van estar preparant-lo i, bueno, el resultat està
És aquí. És aquí. És aquí, també l'estem escoltant de fons. Si pareu bé l'orella, escoltareu el disc sencer de cap a peus durant tot el programa. I ara l'analitzarem un pèl, perquè és un disc de, pels amants del rock dur de tota la vida, eh? Aquell so dels anys 80, 90, amb guitarres convencionals, carregades, una veu lírica i a dalt, però sense acabar tampoc d'allò de trencar-se del tot, una bateria contundent. A mi em recorden molt els Iron Maiden de tota la vida, no? Potser són el vostre principal referent. Mira, això ens ho diuen molt perquè sobretot... A més, aneu amb tres guitarres, també. Clar, i el que sí que fem és treballar les melodies, les diferents melodies en, en les guitarres. Llavors això recorda una mica Maiden, perquè Maiden el que fa és que les tres guitarres mai fan el mateix. I nosaltres procurem seguir aquest estil de, de forma de tocar, vamos. Va, comencem pel principi. Hi ha nou peces en aquest disc i tot arrenca amb una introducció que dic, ostres, aquí els Cràpula hi deuen haver tingut poc a veure, perquè és una introducció d'un minutet, que té un títol així en llatí, Morior Invictus, i és una orquestra el que sona aquí. Hi ha trampes, hi ha cartrons. Què ens pots explicar d'aquesta intro que serveix per obrir el disc? Aquesta intro, ara em quedaré malament perquè no recordo qui és, ens l'ha fet un company d'una altra banda que és teclista, i va fer l'orquestació de la intro que li vam demanar. Queríem una cosa, volíem una cosa una mica així èpica, i li van dir, mira, volem una cosa èpica per la intro. I ens va fer aquesta, ens va agradar, i bueno, l'hem registrada també com, com una peça més. Sí. I potser arrenqueu els bolos amb aquesta intro. Sí, i tot. Sí. Abans teníem una altra peça per arrencar els, els concerts, i ara, evidentment, fem amb aquesta. El infierno junto a ti seria la primera cançó convencional del disc. Aquest és tot un single, eh? Aquí ja diu, ostres, com són els Cràpula, tu fots aquest tema i una mica ja ens situem tots plegats, eh? Un clàssic en tots els sentits, també lletrístic, perquè cal dir que les vostres lletres, diguem que segueixen una mica els tòpics també del rock dur de tota la vida, eh? Sí, aquesta peça particularment a mi és una de les que més m'agraden. Aquí n'hi ha n'hi ha uns canvis de ritme, n'hi ha guitarres netes, n'hi ha melodies, n'hi ha solos, bueno, n'hi ha una mica de tot. És una mica l'esperit del nou grup, no? com són les diferents vessants dels diferents guitarristes, i també hem treballat força el tema de la producció de les veus, que això també és perquè les veus estan gravades per companys d'altres bandes que ens han donat un cop de mà i això es nota. Home, sí, cal dir que els coros sonen... Sí. Que, vaja, que es nota aquells coros de heavy metal, que gairebé sembla que hi hagi barítons i tenors d'orquestres professionals allà al darrere. Sí, sí, en aquest sentit us hi heu... I ja que en comentes això, que ens hi hem esmerçat molt en els coros, deixem dir que també us heu esmerçat molt en la masterització, perquè la gravació suposo que la vau fer de proximitat, però a l'hora de masteritzar el disc vau anar cap a Portugal i ho vau enviar amb un professional, el Jaime Gómez Arellano. Jo no el coneixia, però és un colombià fincat a Londres, que és tot un apatum en el món del metal mundial, no pas nostrat. Com és que vau optar per portar el vostre material a que l'acabés de polir el Gómez Arellano? Com va anar això? Doncs mira, en l'estudi de gravació on vam fer la gravació, que és Montower Studi de Terrassa, es va recomanar, mira, us recomano que ho masteritzeu amb aquesta persona, que aquesta persona està masteritzant a bandes del nivell de Ghost. Per tant, bandes nosaltres professionals i que fan gires planetàries. Sí, sí. No ens ho vam pensar gaire, diu, mira, el disc havia quedat perfecte, però anem a donar-li un salt perquè s'ho mereix. I jo crec que van encertar. I això com va? El truqueu, ei, a vos, a masteritzar-nos el disc, o directament com va anar això? Bueno, tenint la referència del Javi d'Estudios MAM, entra més fàcil perquè ja, com tenen relació... Ell ja, ja saben que ja el coneixia, el vostre tècnic d'enregistrament coneixia... Llavors es van posar d'acord en la remuneració i els hi van fer la transfer, i en dos o tres dies ja teníem el que és el disc masteritzat, que ara, avui en dia amb el tema digital no cal que portis físicament res a cap lloc. Sí, no cal que aneu físicament a Portugal, sinó que... Llavors va ser molt fàcil, molt ràpid, i el resultat va ser per nosaltres espectacular, la veritat. Masteritzar, per la gent que ens veu des de casa i no ho conegui, un disc sense masteritzar, diguem que no acaba de sonar tot el professional que hauria de sonar. És un aspecte bastant bàsic, no, avui dia? Bueno, el que no tingui un oïdor bastant
bastant fi, a lo millor no... Si s'escolta pel mòbil i pel dret, evidentment... Però si tu escoltes un en un equip de música com cal i poses un i l'altre, no tens diferència. Cal dir, donem fe, que el disc sona espectacularment bé i segurament en aquest sentit s'hi nota i força la mà, doncs, a la masterització del Comezar Arellano, que per cert és un bateria també reputadíssim, aquest xipot, eh? Seguim repassant el disc. Va, aquí hem obert una mica de parèntesi. El tercer track del disc, jo diria que és un dels meus preferits, potser és un dels que té més ganxo, que és El Verdugo. Què ens en diries del Butxí, d'aquesta peça? Aquest tema ja el van gravar en l'interval que va des del disc Extinció amb aquest d'ara. Van gravar aquesta cançó amb un altre estudi, però que no era... Ho van fer per... Anem a gravar una cançó nova. Per mantenir el caliu i la flama. De fet, no estava en l'anterior disc i és un tema que ja van treure, però van preferir regravar-lo amb les tres guitarres perquè sabien que li traurien profit, i si escoltes la versió antiga i la versió nova, notaràs que n'hi ha diferència també. Vaja, que ha millorat. Sí. Per cert, qui és l'autor o el culpable de les lletres a Cràpula? Com ho treballeu, això? Bàsicament, Alfonso lleva tot el pes de les lletres i jo faig algunes lletres. Ja havia fet per Extinció un parell de lletres i també per aquest últim disc, La balada Mírame i la del Castell de Besora són lletres que ell sempre fa els seus arreglets, diu, escolta'm, déjame que me pones... Però les lletres d'origen, bàsicament ell, un 80% ell i una mica jo, i també ara estem treballant també altres temes nous que suposo que seguiran aquesta mateixa via. Vaja, que ja esteu treballant amb un tercer disc, ja, fins i tot. Bueno, estem fent temes nous, sí. Bé, de moment anem parlant d'aquest. Alma Eterna és una altra de les peces que ens trobem en aquest disc, i aquí, diguem que hi detalleu molt una mica la filosofia, no?, dels amants del heavy metal de tota la vida. Sí, aquest és un dels altres temes que podíem dir que és de l'estil de Cràpula. Quin és l'estil de Cràpula, segons tu? Doncs mira, és el que tu has comentat a l'inici, és heavy metal clàssic de l'època dels 80-90, però també té un caire una mica que ens estan dient, que li estem ficant una mica un caire power i fins i tot en algunes lletres, algunes cançons folk metal. Bé, ara hi arribarem, al Castell de Besora. Aquí seria la branca més folky. Deixa'm dir per això que, ostres, aneu a contracorrent. Avui dia... bandes novelles, acabades de sortir del forn, o amb jovent, vull dir, nanos de 20 anys que es fotin a fer heavy metal, és que no en pugen, no n'hi ha. No. Però vosaltres, fidels al rock, eh? A veure, és el que ens agrada fer, aquest tipus de cançons i aquest tipus de composicions és la que ens surten, la que hem fet sempre. Podem canviar una mica, però la línia és més o menys aquesta. Ens agrada i per què has de canviar? I deixa'm dir que els vostres concerts, home, a la mitjana d'edat hi ha més gent de 50 que no pas de 25, eh? Sí, però ara això també està començant. Sí, està canviant. També venen els fills d'aquests. Alguns, sí. La veritat és que no ens podem queixar els concerts que hem fet. El concert de presentació que vam fer a la sala Infierno ho vam petar, vam fer un sold-out descomunal en la sala i estava plena, però a vessar. Va, després parlarem de concerts, perquè hem de saber si us atensareu per aquí a Osona. Seguim repassant el disc, per això, va, més cançons, Mi Reino de Cristal. També els vostres referents lletrístics són bastant això, amb un regust una mica medieval, també, aquestes lletres, que si el Regne de Cristal, que si... Sí, Alfonso té aquesta línia de composició i li surt també natural. Mi Reino de Cristal també és una mica èpica, amb aquests tons així una mica entre mozàrabes i medieval. Saps que es mou una mica entre aquests mons? Sí, alguna escala així, amb aquell regust, amb sensibles, una mica pentatònica, fins i tot, sí. I després d'aquesta peça arriba la balada del disc, és a dir, que seria d'un bon grup de heavy metal sense aquella baladeta. En el vostre cas, Mírame, eh? Sí. Sempre hi heu tingut una balada al repertori de Cràpula. Sí, aquesta lletra la vaig composar sobretot en honor al meu pare, perquè va morir recentment, i era una lletra que parla de, encara que no ho veguis, parla de l'Alzheimer,
que vas veient que la lletra vas perdent. Ostres, la lletra, doncs veus, no... La lletra tracta d'això. Que no, si no la saps interpretar, pues es mírame, però... Diguem no. que les vostres lletres són molt obertes i que tothom, suposo, les interpreta com vol, perquè no sou un grup que descriu una situació o una història, sinó que això es poden donar interpretacions molt diferents, per exemple, en aquest cas. És a dir, que en el fons hi ha l'Alzheimer. En el fons n'hi ha una voluntat de transmetre això. El que passa que si tu escoltes la cançó pots interpretar-la d'una altra forma, però la intenció era aquesta. La següent és El castell de Besora. Aquesta és en català, la primera que hi ha en català. Cal dir que en el vostre primer disc ja feia una peça en català, perquè versionàveu El guerrer de sang traït. Fèiem també dos. Crec que dues. Quina altra hi havia? L'altra era l'Hora del Rock. L'Hora del Rock, correcte. I en aquest cas, El castell de Besora. I clar, jo quan vaig escoltar El castell de Besora dic, ostres, però si això fa un parell d'anys hi havia una formació a Santa Maria de Besora, Besora Acoustic Band, de la qual tu també formes part, que ja la fèieu, aquesta cançó. Per tant, m'imagino que el Josep Lluís devia anar allà a Can Cràpula, ei, tinc una peça que si la passem pel nostre sedàs pot ser un tro. Van així o com? Van així. Sí. Jo pensava que no, perquè ells al folk no és el seu tampoc, normal. Però no, en seguida a veure com és aquesta peça, en seguida la bateria va començar, el ritme seria així, el baixista va començar, a veure quins acords són, i llavors en seguida van fer els arranjaments per adaptar-la a un tempo més més accelerat. La primera part és quasi clavada a la part original, a l'original, però després la cançó va pren velocitat i n'hi ha unes melodies de veu molt maques i unes melodies de guitarra també molt aconseguides, I per cert, Besora Acoustic Band, que se n'ha fet d'aquesta formació, on crec que vau enregistrar una espècie de llibre disc amb llegendes i històries vinculades al Bisaure. Una d'elles era el castell de Besora, però recordo moltes altres peces també vinculades a això, a la geografia del Bisaure. On passeu amb aquesta banda? Doncs mira, l'última actuació la vam fer al Medieval de Santa Maria de Besora aquest any. Per tant, vol dir que era per Tots Sants. Per Divendres Sant, que sempre és quan hi ha el Mercat Major. I van aprofitar per vendre alguns discos que ens quedaven. I ara mateix, com els membres de la banda tenim projectes personals... Esteu amb 10.000 coses. I de moment estan en stand-by, però jo suposo que tard o d'hora farem un altre concert o alguna altra cançó. Vaja, que el projecte no està pas enterrat, eh? No. Seguim repassant el Sin Miedo a Morir, i mai tan ben dit, perquè el track que ve després del castell de Besora crec que és Sin Miedo a Morir. No us fa por morir. Bé, és la que dona nom al disc. I a més és la que està tenint més bona acceptació per part del públic en general, perquè en total tenim... La veritat és que el disc s'està escoltant molt, sobretot per plataformes xarxes socials, però en YouTube és la que més vistes té. I aquesta és la que més, amb diferència, està tenint. No és la més llarga, perquè la més llarga és l'última, A les Puertas de l'Edén, una peça que gairebé dura 7 minuts, eh? Però bé, és que el món del heavy metal ja ho té això, peces curtes pels poperos, una mica, Aquesta és la més elaborada, diria, que hem fet de Cràpula, va ser una de les últimes que vam fer, i es nota perquè aquí és l'aportació de tota la banda i és... Hem repassat una mica Sin Miedo a Morir, un disc imprescindible pels amants del bon heavy metal fet a casa, i ara repassarem la portada, perquè també és una autèntica obra d'art. Les portades dels discos de heavy metal ja ho acostumen a tenir, això, però aquest, si ens hi fixem bé, això és una bestiesa. De qui és aquesta portada? Pues mira, no me'n recordo mai del nom, però és de... Luis Vaquero. Del Luis Vaquero. Això suposo que devia ser un encàrrec, també, o com va anar això? Un encàrrec nostre, que volíem que tinguéssim una portada d'acord amb el que era el disc i fugíem una mica de posar una fotografia i ja està, o de posar foto de la banda i dir, necessitem alguna cosa èpic, igual que abans estàvem parlant del tema de la intro, i llavors aquest company ens va fer aquesta portada, i jo crec que molt encertada, i molta gent es diu, hòstia, aquesta portada està molt guapa, eh? Jo crec que sí. Mola.
Llàstima que no sigui en vinil ben grossa i eixerida, que seria un tema pendent, eh? El disc s'ha editat a plataformes, etc., d'allò, amb CD, sí, però el vinil encara no ha arribat, eh? Estàvem intentant de fer-ho, el que passa que, clar, això ja és un nivell econòmic, sí, que les misses... de moment ens agradaria, eh? Perquè ara sí que és cert que ja fa temps. La gent que li agrada molt el heavy metal torna a tenir vinils i bueno, no seria descartable que ho fessin. Va, doncs jo us ho proposo, queda dit. I ara, si et sembla, Josep Lluís, arribat a aquest punt, fem un cop d'ull a l'agenda del cap de setmana, sí? Sí. Cràpula, no teniu concert aquest cap de setmana? Tenim un concert el 2 de desembre a la sala Infierno de Terrassa, repetim allà. Doncs 2 de desembre, Cràpula, a Terrassa. Mentrestant, aquest cap de setmana, a Osona, podem anar a veure tot això que repassem ara, va. Doncs vinga, comencem el repàs a l'agenda musical del cap de setmana amb un concertàs divendres a l'estable del Bar Brindis de Manlleu amb The Overjoyed, que són una gent de Grècia, de Jouk, i els Flying Frogs. Els Flying Frogs són nostres, de usonencs, i acaben de treure un disc que és un autèntic tro, molt aconsellable. Més propostes, va. Del punk anem cap al folk amb la Coloma Bertran, violinista, que preestrenarà el seu nou espectacle aquest divendres a partir de les 8 del vespre a l'espai ETC de Vic. Doble concert a la Jazz Cava també la nit de divendres a partir de les 10 amb el Zurra i Quim Calla. Més propostes encara per aquest cap de setmana. Abandonem ja el divendres, anem a dissabte, un concert d'homenatge a Alicia La Rocha, que es compleixen aquests dies 100 anys del seu naixement, a Mana Niebla i Llum Colomer. Es podrà veure 2 de 6 de la tarda, dissabte, a la Biblioteca Pilarín Vallès. Més propostes de clàssica, una suite poètica de Bach amb Albert Ubach i Santi Morón, dissabte, 2 de 7 del vespre, al Casino de Vic, amb un Rapsoda i una viola de gamba. Anem cap a la Jazz Cava, dissabte, que hi podrem veure doncs, els Nult, que tornen a aquesta formació tot curiosa, a partir de dissabte a les 10 del vespre a la Jazz Cava de Vic. Més propostes encara pel cap de setmana, Tastet de Gospel, diumenge a les 6 de la tarda, cantaran a l'ETC de Vic en un concert amb els beneficis per Osona contra el càncer. Més concerts encara, Carlota Flaneur, o Flaneur, no sé com ho pronuncia, si a la francesa o a la catalana, però el cas és que serà diumenge a la Jazz Cava de Vic a partir de les 7 del vespre. I un darrer punt, a la Grange de Manlleu també hi ha concert aquest cap de setmana i actuaran els Blast, un grup de versions de hard rock, que seran dissabte a partir de 2 de 9 del vespre a la Grange de Manlleu, una sala on jo crec que els Cràpula hi haureu d'anar a espetegar un dia o altre. Ja hem tocat. Ja hi heu tocat, exacte. Hem tocat, però sí, tornarem. Però ara tornaria a tocar-hi presentant el Sin Miedo a Morir, no? Sí, l'any vinent tenim ja algun concert confirmat. Em fa il·lusió tocar amb Evo, que és una banda de heavy metal de fa temps ja, consolidada, diria de primer nivell, que han tornat a tocar, i tocarem amb ells, i bueno, segurament... On serà? Està encara per confirmar, a Barcelona segur, la sala encara està pendent de confirmació, però serà una sala maca, vamos. I després també, bueno, volem venir aquí a Osona, evidentment, a la Grange segurament, o si surt algun altre festival. Aquest any sembla que s'ha començat el festival aquí a Osona, Osona Rock, que es va fer l'any passat la primera edició, Centelles, veurem si en cau una segona. Sí, seria interessant participar, sí, sí. Bé, ho seguirem. Va, i després de l'agenda musical, aquí a La Tremolla ja sabeu que sempre portem una agenda escènica, més de caràcter teatral. La veiem ara mateix i seguim fent la petar amb el Josep Lluís, va. Doncs vinga, després de repassar l'agenda musical, anem per l'agenda escènica i teatral i comencem amb La Ratera, un muntatge de la gent del Teatre Centre, dirigida pel Pep Colomer, que es podrà veure tant divendres com dissabte com diumenge a l'Espai Rossinyol de Manlleu, divendres i dissabte a les 9 i diumenge a les 6 de la tarda. El Petit Príncep, el musical mític aquell de l'Àngel Llàtzer i companyia, doncs aterrarà dissabte amb 3 sessions a l'Atlàntida de Vic. Més propostes, Els Llops, de la companyia de teatre Canya, que no és conya, es podrà veure diumenge a partir de les 6 de la tarda al casal Francesc Macià
de Centelles i més propostes teatrals encara pel cap de setmana. Bèsties, un monòleg en Marta Marco, que fa un paperàs. Aquest muntatge que ja es va veure fa poc al Sirvianum ara serà a Sant Hipòlit de Voltregà, diumenge a partir de les 6 de la tarda allà a la Catòlica. Més propostes encara pel diumenge a la tarda. El cicle de Titelles de Calldetenes segueix amb Rere l'ombra de Wendy i Peter Pan, de Produccions Essencials, diumenge a la tarda. I acabem amb Culpable, el nou espectacle de Magic Blakes, un xicot de Ripoll que és molt jove però que és un autèntic tro i que estrenarà aquest seu nou espectacle diumenge a partir de les 6 de la tarda a la Sala Modernista del Casino de Vic. Potser és més de música que no pas de teatre, eh? Tu, Josep Lluís? Sí, eh? Jo soc més de música, sí. I escolta, parlem una mica de... Hem parlat de passat, hem parlat d'aquest disc, que encara és molt recent, perquè va sortir del forn fa uns mesets, tot just, però volem conèixer coses que passaran el 2024. Tu ja ens has avançat algun concert, sí. I també ens has avançat que ja esteu treballant amb nous temes. Sí. No tardareu pas 7 anys a fer no. un altre disc nou, eh, no. Cràpula? Crec que no, perquè ja tenim la dinàmica. És una banda ja que estem consolidada, som amics, i el bon ambient jo crec que és imprescindible, igual que el bon ambient que la plantilla del Girona, que tenen aquesta sinergia. Que duri, que duri. I això es nota a l'hora de treballar i a l'hora de composar. Això vol dir que al finals del 24 podríeu tornar a entrar a l'estudi i gravar? O podria ser. Volem treballar una mica en concerts per defensar aquest disc, perquè jo crec que s'ho mereix, i no sé, jo crec que l'any vinent encara no, però igual l'altre sí. Vaja, que amb un parell d'anys sí. podem tenir disc nou de Cràpula segur, eh? Sí, sí. I els trets van per la mateixa línia, sí, eh? És a dir, tampoc no. hi haurà canvis radicals, eh? No, si és un estil que ens funciona i a la gent li agrada, i he de dir que cada vegada ens segueix més gent, llavors vol dir que estàs fent bé les coses, no? I per cert, un ocellet ens ha dit que el Josep Lluís Ramell també treballa amb el seu propi projecte, diguem-ne que en solitari. Què ens en pots avançar o què ens en pots dir d'aquest? Bueno, jo tinc diverses lletres composades, val? El que passa és que com a cantant principal encara em costa una mica. I llavors ara estic començant a fer un duo amb un amic de Torelló, el Ramon Trias, i la veritat és que hem fet un parell de cosetes i la gent els hi agrada la fórmula, i recentment ens han proposat tocar el Bisaura Fest de les festes de Montesquieu, que serà el 8 de desembre, i allí anirem a tocar unes cançonetes. En format duet, eh? Per tant, hem d'imaginar una cosa més propera a la cançó d'autor que no pas al heavy sí, metal, sí, eh? Sí, sí, és totalment cançó amb guitarra acústica i veu, i ja està. Sí, sí. Josep Lluís, ho seguirem. Molt bé. Avui, però, ens quedem amb Sin Miedo a Morir, aquest disc de Cràpula, amb el qual hem omplert la tramoia d'avui. Un disc molt aconsellable si sou bons amants de la tralla dura. Josep Lluís, moltes gràcies moltes per venir-nos a presentar aquest disc aquí a la tramoia, i gent que ens veieu des de casa, nosaltres tornarem d'aquí 7 dies i ho farem amb Ernest Cruzats, l'antic líder de la iaia, que ara ha emprès la carrera en solitari, i aquesta carrera en solitari fa un anyet es va traduir en un primer disc que d'aquí uns dies es podrà escoltar en directe a la Jazz Cava de Vic. D'aquest concert en parlarem la setmana que ve amb l'Ernest aquí a la Tramoia. Fins llavors, salut i que vagi molt bé. Va, adeu.